La fotògrafa empordanesa Alba Vallès protagonitza la primera exposició del 2011 a la plaça de la Palmera de Figueres. Combina imatges i textos construint una faula a partir d'un fet verídic, el robatori d'un llibre de l'artista. Bé, doncs és una obra que combina imatges i textos, i tant els textos com les imatges les he fet jo mateixa. I bé, m'interessava una mica la idea això de poder explicar una història i que la gent s'ho passi bé durant una estona. Que pugui venir aquí, pugui passejar, pugui estar a l'exterior, pugui estar a la plaça de la Palmera, que és un lloc de Figueres que, per A o per B, sempre hi acabes passant, i això està molt i molt bé. I doncs que puguis tenir un moment i entretenir-te i llegir la història i aveir-te una mica també del dia a dia. Being Sophie Cole és una història que reflexiona sobre la identitat, la usurpació i la intromissió, un joc d'espies i espiats. Tot comença a partir del moment en què em van robar un llibre artístic que jo vaig fer i vaig exposar, i en una sala d'exposicions me'l van robar. Llavors, doncs, tenia dues opcions, o bé enfadar-me molt i molt, o pensar un pla B, i el pla B va ser pensar que podia ser una cosa divertida, que això es podia convertir en un projecte nou, i a partir d'aquí doncs, va néixer aquest altre projecte. Llavors parla d'això, és com si el lladre del llibre intentés posar-se en contacte amb mi. Aquesta és la primera de les quatre exposicions que enguany ocuparan aquest espai cèntric de Figueres. Es pot veure fins al dia 15 d'abril.